Hem comprat un pitjatge sobre els picadors per nosaltres. Esperem que us agradi. Els picadors eren persones que treballaven les pedres. Les picaven o les trencaven manualment. Per començar a ser un bon picapedrer, primer tenies que començar sent aprenent, trencador, picapedrer o picador, i encarregat. I el ferrer que els ajudava, els hi feia les eines, els hi ajudava. La vestimenta de picapedrer abans era boina, camisa, faixa de pelanes, pantalons de pare, espardenys de cervetes a les clops. Anàvem poc protegits i passàvem molt de fred a l'hivern i molta calor a l'estiu. Actualment, els picapedrers porten cascos, camisa, xaleco, pantalons, motius seguretats, discreta i guants. Les diferències d'ara i abans són que els picapedrers es protegeixen bé per no fer-se mal i abans no. Les eines les feien per l'ent, l'estarpa, la gardina i els tascons, que servien per trencar. El mal i l'home sentit la buxada, que servien per picar. El metro i l'escaire servien per mesurar i el cabàs per trencar. Abans feien dos o tres cabràs de les flors, com necessitaven molts picapedrers, perquè no tenien mans grans. Abans, ara les peces eren úniques i el treball era molt lent i dur, com podeu veure. Actualment, els picapedrers treballen més ràpid i amb més protecció que mai. Ara poden fer moltes més coses del dia gràcies a les màquines que són transportades pels camions. La pedra de fulgor de l'os és d'un color gris blanc i marró, de textura rugosa i no brillant. Actualment, es treu de la pedrera de bodega. Les peces que podem trobar a Figueroles són el marxa a peu, peça de sota la porta, l'ampit, peça de fora a la finestra que serveix per remuntar-se, la llinda, peça de sota la porta, els muntants i els carrers, peça de la façana. Les peces de pedra són l'om, el salmer, la dovela i la clau, que era la part de l'arc. El pilar, que era la part de dalt. La llosa, que era la part de baix. I el salmer, que era la part de la paret. A Folgueroles hi ha moltes obres fetes pels picapedrers, com llindes de les portes amb lletra d'any, l'església, el patró de la platja, moltes façanes, plaques i monuments on hi ha poemes de Bertolt. Per acabar, us volem dir que hem fet la informació del nostre projecte de les fotos que van tirar les mestres i altres mateixos d'internet. Volem agrair la vostra atenció.